valorant de forma molt positiva la signatura d'aquest pacte. Per nosaltres era clau fer feina per Capdepera, per un Capdepera millor, i sabíem que era molt difícil el repte de dur endavant aquest ajuntament amb només 5 regidors. Afrontam amb moltes ganes i il·lusió aquesta nova etapa, on podrem ser 10 i, per tant, demostrar tot el potencial que té Capdepera, poder fer feina entre tots, i jo crec que anirà bé i que serà molt positiu i que en traurem els fruits. Gràcies.